Hem sortit de Vilafranca a les 5 del matí en punt, quan diuen els anglesos o clock. M'he arribat aquí justet, perquè el tocat de tant tant esperava i havia d'engegar-lo. A les 8 en punt, que gràcies al Pere Molguer ens han pogut esperar, els del telefèric, hem pogut pujar el telefèric, sortosament, el primer, que era la intenció que teníem, i ara ja som dalt de tot, i ja podem començar l'excursió. Perteneixem a un grup de, que sortim cada dimecres, que ens diem els caminants dels dimecres, per això sortim els dimecres, que som uns inscrits, som uns entre 35 més o menys inscrits. Habitualment són menys l'hora de sortir, però cada setmana sortim uns 20 o 25, ja tenim un autocar llogat fixe, i sortim, i fem tota mena de travesses de tot Catalunya. En fem molts cims, en fem molts, i bueno, de tot, vull dir que no fem de tot, ens agrada fer de tot. Particularment, parlo per mi, a mi sempre m'agrada la muntanya, però la major part d'ells, al jubilar-se, han quedat sense tenir cap mena de hobby, i han agafat el caminar, que és el més senzill, el més fràctic, i a més tenim el país que tenim, que és una meravella, de qualsevol racó. Llavors han aprofitat per conèixer el país, que és la, que ens sembla que les bases principals d'aquestes sortides que fem. I ara engegarem l'excursió i intentarem anar cap al Coromines. Del Coromines, o abans del Coromines, esmorzarem. Al Coromines passarem tots els llacs que són preciosos de la Vall Fosca, de les Aigües Tortes, i automàticament ja anirem a dinar al Josep Maria Blanc. I al Josep Maria Blanc dinarem. El que vulgui pot escollir fer un menú dintre del mateix refugi, o un entrepà, o el que portem com ara nosaltres, menjarem allà tranquil·lament, i llavors queda el gran recorregut de baixada fins baix es pot. Això tota l'excursió d'avui, la travessa d'avui. Bé, la dinàmica que teniu portant nosaltres és la de sortir cada setmana, ja siguin excursions a la Pirineu llargues com aquesta, d'altres més curtes d'un matí solament, però la intenció és que portar la gent a caminar, sortir i disfrutar de la natura i de la muntanya. Sí, a l'edat que sigui, sí, tenim gent grandeta, grandeta. Potser el més gran de tots és el Pere Montgai, que avui ve, té 75 anys, i el més jove, no sé, dels que s'hi ha afegit avui, que deu ser la Gemma, no? Però clar, aquesta només és esporàdica pel dia d'avui, que està de vacances i aprofita per venir fins al Pirineu. Bueno, tenim un grup de WhatsApp, i aquest grup de WhatsApp convoquem les sortides a través del grup de WhatsApp i s'hi apunta tothom qui vol i tothom qui pot. De fet, nosaltres fem un calendari cada 4 mesos, quadrimestral, i anem seguint el calendari aquest, no? Ara a l'estiu doncs, fem excursions més llargues a punts més elevats del Pirineu, i a la tardor doncs, bueno, anem més cap al Montseny, Berguedà, i on per gaudir de les fagedes i la fulla caduca, i així anem avançant, no? I ara dic que estem a punt de fer el nou calendari, que se'ns acaba ara per les vacances, i el proper serà des d'ara a l'agost fins al desembre. Doncs mira, aquest grup ja funciona fa temps, però jo em vaig incorporar ara, aquest setembre farà un any. I em va jubilar i just la setmana següent ja vaig venir. Jo coneixia algú que ja venia i sempre m'explicava les sortides que feien i tenia moltes ganes de poder incorporar-m'hi. I en realitat està molt bé perquè, a part de la muntanya, que fem excursions magnífiques, com que anem d'una punta a l'altra de Catalunya, doncs tens oportunitat de conèixer llocs que no hi havies anat mai o no havies pensat mai de poder-hi anar. Pues jo, la muntanya sempre ens ha agradat molt, a mi i a la nostra família sempre hem sortit de muntanya, i arrel de la jubilació pues mira, vam aprofitar aquests amics de Vilafranca i van començar a sortir els dimecres, i, bueno, i per això ens diem també els caminants del dimecres. No? A mi el que m'aporta és un benestar, perquè jo quan estic a la natura estic, bueno, amb la meva salsa, per dir-ho així, és el més maco. Caminar, estar hores i hores, em porta. La gent que se jubila i què faré, poden venir tranquil·lament si els agrada una mica la natura, potser no fer tant excursions molt llargues, però més curtes, això. La muntanya es pot fer a mida de qualsevol. Pots caminar una hora, dues, i fer el que vulguis, travesses llargues, petites, i disfrutar de tot això. És molt maco. I a més aquest Pirineu que tenim a Catalunya, que és fabulós. Ja, ho podem un poc. Ah, també hi torna. També hi torna, eh? Sí, tot.
Doncs mira, em vaig apuntar perquè em vaig prejubilar abans de temps i doncs vaig dir, què tinc que fer? No puc estar a casa tot el dia tancat, haig de fer alguna activitat. Llavors, l'any 2013 i 2014 vaig fer dos cops el Camí de Sant Jaume i a finals, i quan vaig fer el segon, llavors vaig anar al centre excursionista per apuntar-me al centre excursionista del Penedès i un que allà coneixia em va dir, diu, mira, diu, si vols fer caminades, cada dimecres hi ha una colla de jubilats que surten d'allà de l'arxiu municipal i allà et podràs apuntar. Sí, sí, vaig anar allà i des de llavors, des del desembre de 2014, tots no, però el 75% de les excursions dels dimecres hi vaig. I inclús faig excursions algun diumenge de les que fan al centre, que fan algun pic dels 100 cims, i a darrere de totes aquestes caminades i conèixer país, m'he aficionat a pujar els 100 cims i ja em porto 156. A mi a la muntanya, des de petit, de jovenet, ja sempre han sortit amb els companys de la... quan treballàvem a la Caixa Estàpil del Penedès, aquí el company que en tinc al costat, van agafar l'afició a la muntanya i llavors ens han parat de fer muntanyes. La passa quan treballàvem, amb el món laboral, només ho fèiem els estius i quan teníem vacances. I ara l'estat jubilat tenim aquesta llibertat de poder sortir tots els dies, molts dies de la setmana, entre ells els dimecres, i fent tot això a les muntanyes. A mi, perquè m'agrada, molta il·lusió, posar-hi molta il·lusió i moltes ganes de poder-ho fer, res més que això, no necessites res més. I que t'agradi molt la muntanya i estimar una mica tot el país. Que llavors, perquè el país, si el visites a nosaltres, a Catalunya, veuràs que sol fer un cotxe és molt fàcil i veuràs molt poques coses. El maco està que ho has de trepitjar amb la sola de la sabata de la bota. I és el més maco del país. I cada vegada que fas una cosa d'aquestes, tens més ganes de tornar-hi. I llavors això, organitzar-ho a mi, francament, que m'agrada fer-ho, perquè al muntar-ho, veure els mapes, mirar per on te passaràs, on deixaràs de passar, això t'ajuda molt a fer-ho. Bé, jo crec que els que han fet muntanya, han anat a la muntanya pràcticament tota la vida, no tota la vida no, però gairebé des dels 15 anys, més o menys, puc arribar a gran i continuar a la muntanya, doncs per mi és una gran satisfacció. Sí, sí, és una de les coses que més t'omplen, almenys a mi, i formar un grup com el que hem format amb aquesta colla, no sé, em crea, no sé, una gran simpatia amb tot. Bueno, aquí vens aquí a la muntanya, disfrutes de l'ambient, i la gent que es pensa que per ser gran no pots anar a la muntanya estan totalment equivocats. Jo crec que a la muntanya s'hi pot anar a totes les edats, des de ben jove, des d'infant, 7, 8 anys, 10, fins que el cos aguanti. I si no ho has deixat mai, el cos aguanta bastant. El que no pots fer és començar de zero quan tens 70 anys. O si comences de zero a 70 anys, has de començar doncs, molt a poc. Bueno, en el meu cas, jo em trobo que, esclar, quan tens 70 anys, fas més o menys el que feies quan tenies 25 o 30, passa que necessites el doble de temps. O sigui, vas a la Neto, vas a la Pica d'Estats, però si abans de la Pica d'Estats tardaves 8 hores, doncs ara necessites 10 o 12, vas amb un altre ritme, però bueno, cap problema, i arribes igualment. Vaja, aquest és el meu cas, no sé si l'altra gent també s'hi troba igual, però jo penso que sí, que la gràcia és no deixar durant tota la vida i mantenir un nivell de forma física acceptable, i amb aquest nivell de forma física penso que es poden fer moltes coses i disfrutar molt de la muntanya. No, s'ha de fer un ritme, cada un fa el seu ritme, no? Com les tactes és exagerant i fer un pas molt forçat, una arrencada de cavall per fer una parada de burro, i a més de gotes, i llavors ja no pots continuar. S'has de buscar un ritme molt pausat i anar fent un pas tranquil·let, podríem dir un pas de bou, podríem dir, o caminar com un vell per arribar com un jove, també és una altra manera de fer-ho, i mirar les pulsacions. Jo les pulsacions me les miro molt, no passar-me-les. Ara en aquest moment vaig a 95 pulsacions, pots arribar a 120, 130, 140, tirant molt llarg, però quan arribes aquí, parar i deixar que el cos reposi, tampoc forçar-lo, i per tant, dir-me calmat. A l'edat que tenim, sempre hem de buscar que el cos no vagi molt esgotat. Puja, Joan! És dur, això, Núria? Estem pujant, ara. Ara el pas de l'os. Amb un desnivell de 45 graus. S'ha d'anar pausadament,
no cal veure cada moment, sinó arribar a un lloc còmode, pla, perquè a la vegada que veus una mica d'aigua o piques una mica, puguis estar admirant tot el que tens al voltant i anar fent tranquil·lament. Jo crec que és important. A més, vull dir, gent que més o menys tots ho hem fet tota la vida i seguim fent-ho, no, encara que tinguem 70 i pico d'anys, no, podem anar-ho fent tranquil·lament, bevent, descansant i pujant i després baixant. I, bueno, i aquest camí que fem jo ja l'he fet diverses vegades i cada cop el trobo més ben arreglat, els esglaons del pas de l'os, quan hi ha pedres grans trobes unes pedres mitjanes ben posades com perquè el camí sigui pla, o sigui que està molt bé. Ara, la tribu que portem corren molt, els primers corren molt i llavors no dona temps de veure tots aquests pics que es veuen aquí, que és una immensitat i et sents com una formiga. Très bien, sí. Très bien, très bien. Muy bien. Mira, ara ja estem a la collada de Saboró, a 2.668 metres d'alçada. Ja anirem cap a l'estany de Cap de Port, l'estany de Cubeto, l'estany de la Llastra, l'estany de la Cubeta, l'estany negre i l'estany d'Hort de Peguera, que aquí és el que et deia abans, quan arribes aquí quedes al·lucinat, perquè tens una vista magnífica, és de lo més maco del Pirineu, que veuràs, és un paisatge idíl·lic, preciós. I llavors aquí dinarem, que a més tenim un servei de beguda fresca, hi ha begudes, que, i a més dinar, si volem dinar també ens fan menú aquí, a un preu molt mòdic de 14 euros, i faig propaganda perquè tinc comissió, i a més entrepans. I aquí ja anirem baixant, llavors ja tenim 7 hores de baixada, 7 quilòmetres de baixada, que l'han de fer 2 hores i mitja, que són uns 1.500-1.600 metres de baixada, i arribarem a Espot. Bé, aquesta és una activitat del Centre Excursionista del Paradès, que d'una manera, per poder-hi participar, obliguem o aconsellem que tothom sigui soci i federat, per tal de gaudir de l'assegurança en el medi natural que obliga el decret de la Generalitat. O sigui, tota activitat feta en el medi natural t'obliga a treure't una llicència i una assegurança. I aquesta activitat doncs, la fem des del centre. És una secció més del centre i es va formar exactament, no em faig dir de l'any quin és, però jo diria que fa 5 anys ja que estem funcionant, a la mar de bé. En principi hi havia un grup a Vilafranca que també sortien, que és el Ramon Carbó i uns quants amics, i nosaltres vam formar una secció al centre que deia secció de veterans i al final vam ajuntar ells amb nosaltres i nosaltres amb ells i hem creat aquest grup tan, no sé, que ens avenim la mar de bé i funcionem doncs gairebé, com t'ho diria jo, no a la perfecció, sinó funcionem, bueno, bé. Un altre? Home, aquest és el negre o blanc? El negre. El negre. Ja que passem per aquí ens ho mirem, no? Pel mateix preu. I tant. Pagarem el mateix, no? Exacte, pagarem el mateix. Bueno, perquè doncs, qui va ser? El Miró, el Vic Miró, doncs va començar, oi, per què no vens un dia no sé què? I bueno, el també coneixia el Carbó, que també molts són de la caixa d'excompanys de treball, no? I llavors doncs van animar i em vaig apuntar i la veritat és que estic molt content perquè fem sortides molt maques, eh? Sí, sí, avui jo crec que de les millors, perquè, bueno, sempre al Pirineu, doncs, sempre que anem al Pirineu és molt maco, no? Una cosa és fer per allà baix, no?, però que quan anem aquí dalt ja, doncs, és molt maques. Però bé, que allà baix també en fem de molt maques, eh? Estem al Josep Maria Blanc, al refugi. És la primera vegada que estic aquí, perquè, doncs, la veritat, no havia pujat mai. És molt maco, no serà l'última. I bé, tot aquest grup de veterans del centre, que avui, a part de que doncs, no hem pogut fer totes el tocar, venen 4 que no ho són, però bé, tot són doncs, un bon grup i han pujat doncs, bastant bé, bastant bé. Totes les coses bones tenen el seu fi, totes, però bé, bueno, hem passat molt bé, mentre ha durat. Oi, Enric? De 10, eh? Hem acabat. Fins a Espot ja se va a l'excursió. No, arriba a Espot, eh? S'ha d'arribar a Espot, ja arribarem, eh? Tots sants i estables, a més, eh? Tots ho vam fer, arribem a Espot.